Doncs seguim, recuperem el fil de l'anàlisi aquesta nit en aquest Mestres 24 especial que emetem a través de TV3 i del canal 324. Tenim amb nosaltres Joan Tardà, portaveu d'Esquerra Republicana de Catalunya al Congrés dels Diputats. Vostè que ha parlat amb Pedro Sánchez, bona nit, no sé com... Bona nit. Com el va veure en el seu moment, en aquesta capgirada de situació, bé, amb Rajoy del cel a l'infern, gairebé com si fos la Divina Comèdia. De vegades tot plegat és una mica vertiginós i sorprenent, perquè, de fet, nosaltres vam fer allò que ja fa molts mesos que haguéssim volgut fer. De fet, vam criticar molt i amb duresa el Partit Socialista perquè havia permès la investidura d'en Rajoy. I, a més, després vam donar amb entusiasme, vam donar suport a la moció de censura de Podemos, que va presentar Pablo Iglesias. I fa 3 mesos nosaltres públicament vam instar el Partit Socialista a presentar una moció de censura. I ja els vam dir, teniu el suport del republicanisme català, perquè tenim un bé superior, que és fer fora, democràticament, constitucionalment, els corromputs. I finalment, és cert, de vegades tot és tan singular, de vegades, tan sorprenent, de vegades la història ens sorprèn i ens ha plantejat una solució que nosaltres creiem que no l'aconseguiríem. Però s'ha acabat un bé major, que era el referèndum, s'ha acabat el veto del referèndum, podem dir, haver de fer un referèndum per obtenir o per fer prosperar la política espanyola? No, a veure, som conscients del que estem fent, no? És a dir, vam celebrar un extraordinari acte de desobediència civil i pacífica, que va ser l'1 d'octubre. Fa 8 mesos. Sí, i hi ha un abans i un després. I, a més, després es va mantenir la correlació de forces favorable a l'independentisme el 21 de desembre. Vol dir que avancem. Avancem i anem conquerint escenaris que ens són favorables. La qual cosa no vol dir que el camí no sigui feixuc i tal vegada no sigui curt. Vull dir que ara el que hem aconseguit és el següent. Un govern del Partit Socialista suportat per Podemos sempre, sempre, sempre serà més dialogant que no pas un govern del Partit Popular suportat per Ciudadanos. Aquest és un escenari objectiu. Doncs si les condicions ens són més favorables en un govern d'aquesta mena, bingo. Posi'm, no sé si alguns exemples o alguns objectius dels quals vostès poden fer bandera aquests mesos de legislatura socialista. No sé, aconseguir que els presos polítics vinguin a Catalunya, presons catalanes, seria un primer pas? En una sessió de control, d'aquestes del dimecres del matí, fa uns mesos, el president Rajoy ja li vam reclamar el trasllat dels presos a Catalunya. Entre altres coses, perquè encara que hi deia que no podia fer-hi res, fals, el fiscal general de l'Estat pot fer-hi molt. Per això serà molt important observar a veure a qui nomenen com a fiscal general de l'Estat. Vol dir que si li vam reclamar i li vam exigir al senyor Rajoy el trasllat dels presos a Catalunya, com pot ser que no ho demanem, reclamem o exigim el president Sánchez. I poden anar més enllà? Li van demanar, perquè abans d'aquestes votacions hi ha hagut converses, no sé si telefòniques o fins i tot físiques. Li han demanat a vostès que Sánchez demani a la Fiscalia General de l'Estat que retiri les acusacions del procés? No. No, perquè ara estàvem situats en aquest escenari de fer possible el fer fora el senyor Rajoy. No, però és evident que hem de parlar de tot això. Avui mateix ja m'ha enviat ell un missatge dient que ens trucaria, suposo la setmana vinent o d'aquí uns dies, suposo que deu estar molt atabaladet, eh? Vull dir que també hem de ser conscients que ells, de ganes de fer aquesta moció, cap ni una. I poso com a exemple que nosaltres hem estat com uns escarrassos exigint, reclamant que ho fessin. I el Pablo Iglesias també. I a vegades amb el Pablo parlant i desesperàvem i dèiem no ho aconseguirem, no ho faran, això. Ara, clar, després
que del fallo d'una peça de Wordle, vol dir que n'hi ha... Ara vindrà un degoteig de situacions difícils pel Partit Popular. Vol dir que ells, de ganes, ni una. I és evident, ahir mateix ell encara va negar que hi haguessin presos polítics a l'estat espanyol. I, de fet, estem tan allunyats, que és imprescindible, justament perquè estem tan allunyats, és imprescindible que construïm escenaris de diàleg, perquè construir la república també vol dir això, perquè tard o d'hora s'haurà de negociar. Negociació per aconseguir, no sé, una relació bilateral, que seria també un objectiu. Jo que tinc clar, i de fet no em pertoca dir-ho a mi, perquè és cosa del govern, no? I no serà pas un govern monocolor. Demà perdrà vostè dues companyes d'escons. I amigues. I amigues. I amigues. Teresa Jordà i Esther Capella. Grans persones, grans diputades, i que les trobarem a faltar tant des del punt de vista humà com també per la seva feina. Les enveja aquest retorn a casa que tenen elles? No, perquè jo estic a Madrid i ja formo part del paisatge. M'he confós amb el paisatge. No, però li volia dir que tinc la impressió que ara el que cal conquerir és la bilateralitat en el marc legal autonòmic, que és el marc que tenim avui per avui. Però jo sí que desitjaria que el govern de Catalunya ja només es relacionés amb el govern espanyol de manera bilateral. És a dir, crec que després de l'1 d'octubre és d'entrada, i això és poca cosa, però d'entrada ja ofendria molt veure aquelles taules tan grans amb 17 banderetes autonòmiques, una de les quals la bandera catalana. Crec que aquesta multilateralitat autonòmica, això s'ha d'acabar, i el govern de Catalunya crec jo que hauria d'exigir d'entrada una relació bilateral, perquè al final, si realment hem d'aconseguir un escenari de resolució del conflicte entre Catalunya i Espanya seguint el dret internacional... No, el dret internacional. Però, clar, per això ahir dèiem nosaltres que ara estem a la fase de la confrontació. Ara estem a la fase de la confrontació. En les fases de confrontació ni tan sols ens escoltem. Hem de passar a una fase que, encara que sigui de confrontació, perquè encara hi haurà presos, almenys les parts s'escoltin i intercanviïn papers, d'alguna manera. Si el diàleg es consolida tard o d'hora, no sé quan, dependrà de l'acumulació de forces que fem aquí a Catalunya, tard o d'hora passarem a un escenari de diàleg, negociació i intermediació internacional, perquè és imprescindible per quan els coixinets comencen a grinyolar, no? Bé, en definitiva, construir la república és això, acumular molta força a Catalunya. Per això les eleccions municipals són imprescindibles. És a dir, els... A veure si els farà coincidir les generals amb les municipals, el senyor Sánchez. Bé, jo crec que... No passarà això. Ho ignoro. Escolti, ni puta idea, oi que m'entén? No, ho dic perquè... Responc així perquè de vegades també crec que ens posem tants deures de resoldre tantes incògnites. Jo crec que les incògnites s'han d'anar resolent a mesura que resols i metabolitzes l'anterior. I em fa preguntes molt difícils. Senyor Tardà, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Agraïm el seu esforç. Molt bé, salut. Sé que Madrid... Madrid què? Madrid tengo un tío. Ah, molt bé.